de la indústria turística més importants. Avui els parlarem d'agències de viatges. Ens acompanya el senyor Rafael Serra. Ell és president d'UCAVE, la Unió Catalana d'Agències de Viatges. UCAVE fa 15 anys que va fundar-se i els interessos d'aquesta associació defensen a 208 agències emissores, 83 sucursals i 291 punts de venda repartits per tota Catalunya. Senyor Serra, benvingut al nostre programa. Gràcies per acompanyar-nos i per donar-nos l'oportunitat de conèixer com està en aquests moments el món de les agències de viatges. Un món que hem observat en els últims mesos un pèl complicat. Hem vist que tancaven moltes agències i el dubte se'ns planteja respecte a si les agències tanquen perquè han de canviar el seu model, perquè hi ha una autèntica crisi en el món del turisme o realment perquè queden aquelles agències que han sabut reconvertir-se a la situació actual. Sí. La primera matització és que més que estan tancant moltes agències, estan tancant molts punts de venda d'agències de viatges. És a dir, no estan tancant molts NIFUs, sinó molts punts de venda, moltes sucursals, que a vegades es barregen aquests dos conceptes. I el segon és que està clar que estem en un moment de canvi de model de negoci, però en un moment que jo diria que dels més interessants per nosaltres, que és el gran repte d'adaptar-nos a aquest món global que està regit i liderat per una cosa que es diu internet, que ens obre les portes a moltes coses. Senyor Serra, permeti'm que presenti els nostres col·laboradors d'avui, amb qui vostè tindrà l'oportunitat de parlar al llarg del nostre programa. Jordi Blanc, responsable de l'empresa Meta8, professor del Centre d'Estudis Tècnics Turístics. Gràcies, Jordi, per estar una vegada més amb nosaltres. I l'Enric Domingo, ell és el director de Comunicatur.info. Enric, benvingut també i moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més. Senyor Serra, darrere nostra tenim una fotografia d'una agència de viatges. Vostè la veu perfectament. Aquest seria el model d'una agència de viatges avui dia? Jo diria que és el model d'una agència de viatges dels anys 80-90, i que això, evidentment, està canviant en aquests moments i molt, per positiu, evidentment. És a dir, les agències de viatge, potser el primer que hauríem de treure d'aquesta fotografia és aquest mostruari de fulletons dels majoristes. Sí, si em permeteu una explicació molt curta de per mi com està el panorama de la intermediació de les agències de viatges en aquests moments. Jo el dividiria en 4 grans grups, els grans grups verticals, els marsans, els halcons, que tenen la xarxa de distribució, els avions, els hotels i els seus punts de venda, que són els que estan tancant a molts punts de venda, diguem-ne. Les .com, que s'estan quedant amb la intermediació del bitlletatge aeri, dels hotels i dels commodities, dels paquets molt fets, que això serien un 20%. L'altre s'emporta pràcticament el 80%. Després vindria la gent que fa corporatiu, que són empreses que estan externalitzant aquest servei, i en lloc de tenir un implant, arriba a un acord amb una tercera persona que els gestiona la part de viatges des de fora. I després vindria el grup per mi més interessant o més creatiu o que aporta més valor, que seria el que estem agafant les pimes especialitzades, diguem-ne. Aquest seria per mi una mica el panorama actual. Quan parlem d'especialització, parlem en que cadascú organitza un viatge d'una modalitat determinada, amb unes connotacions determinades, bé siguin esportives, culturals... Sí, podríem parlar d'especialització de producte o especialització de clientela, És a dir, jo em dedico al turisme cultural, de singles, de gais, o jo em dedico, m'especialitzo en un país, amb rutes de vins, etc. Això no vol dir que pugui fer altres coses, però almenys el motor de la meva agència el començo a direccionar amb les coses que en sé més i que em donen més marge i que em diferencien més dels altres. Senyor Serra, per què vostè recomanaria la utilització d'una agència de viatges a l'hora de comprar un viatge de vacances? I jo, depenent de la tipologia de producte, sense cap mena de dubte, ho que dèiem abans, si nosaltres no sabem ser útils o no sabem aportar aquest valor, no té sentit que existim. Si existim és perquè l'estem donant, I cada vegada més, amb coses més complexes en el món o amb destins més complexes, tenim més necessitat d'utilitzar aquest servei, Amb altres coses, per exemple, quan parlem de .com no oblidem que no deixa ser una agència de viatges, però els senyors d'eDreams o d'Atrapalo el que estan fent és barrejar tot un món de 500 agències o de companyies aèries i donant-te una mica la millor opció. T'estan intermediant amb tot aquest ventall de possibilitats i donant-te una opció, t'estan donant un valor, per tant això també és una intermediació vàlida. Simplement ens estem reestructurant, però per mi el valor segueix sent claríssim. L'assessorament d'un professional. Sí, jo ho que deia abans, entre 500 tinc que escollir-ne una per on començo, o vull anar a Mongòlia i qui em dius tinc que agafar un visat, amb qui puc anar, a qui tinc que pagar, quan arribi allà qui em donarà un servei amb un servei mínim, etc. O el que dèiem del segment corporatiu, arriba un moment que tinc 2 persones que estan allà tot el dia buscant tal i qual, potser externalitzant aquest servei m'estalvio un 40% de diners a l'any perquè agafo un professional que m'ho farà molt millor.
Doncs comencem, si li sembla, senyor Serra, el debat, i jo penso que l'Enric podria començar ell primer, que tenia moltes coses a dir, em sembla, respecte a les agències. Sí, jo estic molt apassionat per tot el canvi que estan vivint les agències de viatges. A mi m'interessa molt el paper de prescriptor. Jo personalment, i ho hem dit alguna altra vegada aquí, jo crec que l'agència de viatges ha de deixar de ser, que és el que està passant, de ser un mostrador on es ven bitllets o es venen viatges, per ser una mena de consultors, de prescriptors, d'assessors de viatges, o fins i tot de lleure, m'atreviria a dir, a les persones que s'hi acosten. Però a mi m'agradaria saber, en tot aquest món, és a dir, com les agències poden resoldre un problema bàsic pel client, que és que cada cop hi ha més oferta, cada cop hi ha més oferta especialitzada. Llavors, com pot arribar a trobar l'agència que li pot interessar? Ara estem parlant, totes les agències que esteu agafant, us esteu especialitzant, no? És a dir, llavors, el client final com pot trobar aquestes agències? Perquè si ens anem a internet trobarem que estan posicionades en els buscadors les 4 que ja sabem, que solen ser aquests intermediadors més grans que estàvem parlant. Discrepo amb aquest últim punt, depenent del producte. Si busques un hotel a Barcelona, lluitaràs amb els portals internacionals de búsqueda d'hotels, inclús estarem per sobre dels nostres d'aquí, no? Però si busques un destí molt específic o un destí d'una llarga distància, fes una prova i possiblement de la primera plana 5 o 6 siguin agències, en aquest cas nostres, de l'associació nostra, no? Insisteixo, quan parlem d'especialització, nosaltres estem molt més ben posicionats en el mercat i dintre del mercat. Google el que fa és donar una imatge del que fa el mercat, no? Perquè tenim més continguts en aquestes pàgines, ens sabem més, i això Google ens ho reconeix i ens posa a dalt, no? Això podríem fer una prova ara mateix, tinguéssim un portàtil aquí, jo què sé, un viatge a Tanzània o a Vietnam, i veuríem què sortiria, no? Insisteixo que recordeu que les grans, les .com, s'estan quedant a la intermediació amb allotjaments i la intermediació amb bitllets d'avió, i amb alguns commodities o paquets molt ben mastegats, no? Tota la resta no estan entrant, no venen res de llarga distància, per exemple, I llavors, i a Ucabe, les agències que estan dins d'Ucabe, estan optant totes per un mateix model? Esteu actuant, diguem-ne, com lobby d'un model de concebre l'agència de viatges o esteu obrint les portes a tothom? Jo crec que el mercat ens ha portat cap aquí, no ha sigut una cosa, diguem-ne, preparada, no? Però és cert que en aquests moments, nosaltres al principi d'aquest any vam fer un estudi intern i teníem que el 48% del producte que estaven venent les agències d'Ucabe, el 48% és altíssim, no? Era producte propi fet per ell. Producte propi vol dir des de fer una calçotada, a fer una sortida per vins pel País Basc o a fer un Papua Nova Guinea, com si diguéssim, no? Però gestionat directament per l'agència, no? Aquest punt és molt important i aquest punt li dona valor respecte al mercat final, no? I ara tenim un projecte que és nou, que es va aprovar amb Junta ara fa 2 setmanes, que contestava una mica el que m'havíeu dit abans, que estem començant a treballar en fer un portal genèric de gent que està fent producte propi perquè el públic final a mitjà plaç hi pugui arribar-hi. Això és una cosa superinteressant, no? És a dir, jo me'n vull anar a Vietnam, no vull anar al gran tropador clàssic que té un producte que no m'agrada, vull una cosa més especialitzada, vull saber on està tota aquesta gent que fa això i escollir el producte que m'agradi més, no? Jordi? Sí, a mi m'interessa, heu estat parlant, l'Enric ha introduït el tema de l'oferta, estem parlant des del punt de vista de l'agència de viatges, a mi m'interessa el de la demanda. Per circumstàncies professionals tracto bastant amb gent jove. Gent jove manon tropo, o sigui, d'aquí 2 dies seran potencials consumidors de tot. No tenen a les agències de viatges en el seu subconscient, ni subconscient, ni conscient, ni inconscient. Senzillament és una opció que no es plantegen, jo diria que en un 95% dels casos. Us heu plantejat de fer, és a dir, com arribeu a segmentar totes les accions que porteu a terme ara, aquesta especialització, etc., que a mi em sembla el camí, està fet per un determinat tipus de públic que ja contemplava o contemplàvem, d'alguna forma, el poder anar a una agència de viatges a comprar. Què passa quan es trobin un producte molt apropiat, molt maco i molt ben fet, amb un tipus de gent, amb un tipus de demanda que no té entre les seves característiques anar a comprar aquest producte en una agència de viatges? Sí, però és una pregunta molt interessant i és un dels plantejaments que ens estem fent, no? L'altre dia vaig anar a fer una xerrada en una escola de turisme i el director de l'escola després va preguntar al públic: escolta, des d'aquí qui ha utilitzat una agència de viatges tradicional últimament? Van aixecar la mà 3 persones. I una .com o a través d'internet va dir, ojo que internet són moltes coses, i va aixecar tota la classe la mà. Però jo vaig fer una segona pregunta, vaig dir, però quins productes heu comprat? Un bitllet d'avió, un hotel? I van dir tots sí, no estem d'acord, no? Passa que aquesta mateixa persona, nosaltres, per exemple, amb els productes que tenim més valor és on tenim segment de gent més jove. M'explico? És a dir, poso un exemple, Àfrica subsahariana, no? Uns països complexes on hi ha
entrar-hi no és fàcil, buscar una persona de confiança, un guia que et doni un xofer, que et porti a fer uns circuits de determinades àrees. Dius, ostres, me'n vaig jo sol allà a fer un bitllet d'avió, el primer senyor que vinc em prendrà el pèl, faig una transferència internacional en un país que ni el sistema bancari funciona, aquí la intermediació té un valor, no? Possiblement amb aquests productes tinguem gent molt més jove i després quan parlem d'especialització amb el client, no? Si una persona de 32 anys s'ha separat i té ganes de fer un viatge a Egipte amb gent del seu perfil, amb un grup de singles, segurament aquest valor encara el tindrà. És igual si a l'Egipte valdrà 100 o 200 euros menys, que sigui una cosa que tingui una mica els valors que li demanen aquell viatge, però llavors també hi anirà, no? Doncs el nostre repte, evidentment, és anar a buscar aquestes generacions que estan arribant ara, que s'han format d'una altra manera, però, insisteixo, crec que tenim molt clar que tenen aquestes quotes de mercat que hem d'arribar-hi, no?